Fan malbé un dels nostres finals, però sempre ens queda el conhort d'una esperança. Sabem que la saviesa de la natura, amb un esclat de saba nova, engendrarà una nova pinassa, vitenca i abrivada, complirà la terra de verdor. Amb el castell no hi ha aquest conhort. No hi ha repetició possible. No hi ha el miracle de la reproducció. La seva existència és irreversible, tristament irreversible, com la vida dels avantpassats. Diu un poeta, la font que no vessa, la font que no plora, me fa plorar a mi. No esperem a demà per plorar per la font que no brolla. No esperem a demà per plorar per la pèrdua del castell. A partir d'aquests versos de Joan Alcover, podrien ser tot un munt de greus reflexions sobre l'avenir del castell.